Israel Núñez és un martorellenc que s'ha proclamat campió d'Espanya de bicicleta de muntanya per sisena vegada. També ha guanyat la Titan Desert de 2019 i ha estat campió del món de policies i bombers en categoria BTT. Per tot això, l'Ajuntament de Martorell ha volgut fer-li un reconeixement especial amb la presència de l'alcalde Xavier Fonollosa i del Gerard Mimó, regidor d'Esports, a més d'altres regidors, amics i familiars de l'esportista. L'Israel ha explicat el dur camí que ha tingut fins a arribar a aquest punt. Bueno, és un objectiu de la temporada, no? He participat en molts mundials durant tota la meva carrera esportiva i la preparava amb molt carinyo, moltes ganes, he treballat molt dur i molt constant durant tot l'any perquè és un dels objectius de l'any i no volia que s'escapés. Llavors, la veritat que guanyar aquest títol de nou, que ja l'he guanyat tres cops més, ja seria el quart aquest, encara que... Em feia molta il·lusió perquè revalidar aquest títol mundial és molt important per mi. A més de mostrar-se molt emocionat per l'homenatge. Bueno, quan em va escriure i em va trucar el Gerard, ostres, vas tenir una gran alegria, no? M'identifico molt a Martorell, soc d'aquí, tinc les meves arrels aquí a Martorell de tota la vida. Vaig néixer, m'he criat, he crescut, m'he format aquí. Llavors és un plaer sentir que la gent també se'n recorda de tu, que té aquest detall tan important, no? I que commemora una mica tot l'esforç i de la teva carrera esportiva. A més, ja té els següents objectius definits. Sí, ara acaba la temporada. Normalment la temporada comença el gener, febrer i acaba el setembre, octubre. Ara ja l'hivern una mica de parón, però bueno, continuarem corrent alguna cursa, algun duatló de muntanya per mantenir-nos en forma i alguna cursa suelta per estimular-nos una mica i mantenir-nos una mica en forma per preparar. L'any que ve és un any important, també és un any olímpic, hi ha olimpiades i hi ha molt nivell a tot arreu, en totes les curses. Llavors és important fer alguna prova de Copa del Món i córrer Copa Catalana Internacional i algunes curses per etapes. L'alcalde li ha fet entrega d'una placa commemorativa i d'una litografia del Pont del Diable que el martorellenc va rebre molt agraït. A més, aquest ha obsequiat a l'Ajuntament amb el mallot amb el que va guanyar l'últim Mundial de Màster a Andorra.